La comunicació humana és multimodal per naturalesa, ja que no només ens comuniquem verbalment, sinó que també fem servir les mans, el cos, la cara per comunicar-nos. Storytic integra de manera sistemàtica la multimodalitat en el discurs narratiu per potenciar l'aprenentatge de la comunicació oral i l'aprenentatge del discurs oral. A Storytic utilitzem la multimodalitat per treballar el discurs narratiu. Entenem que la multimodalitat integra no només el suport visual, sinó sobretot el suport dels gestos amb les mans, els moviments del cap i del cos, la prosòdia i les expressions facials. En el discurs narratiu solem trobar diferents gestos, els quals tenen funcions diferents. Tenim els gestos icònics, els quals representen visualment el discurs i, per tant, ens ajuden a representar les accions principals del conte, com, per exemple, representar la pilota amb la que juga el protagonista o el fet d'embrutar-se, o córrer per agafar l'autobús. Els gestos icònics apareixen sovint també conjuntament amb les expressions facials que ens ajuden a representar les emocions, com, per exemple, per representar que estem molt cansats després de córrer. També hi trobem els gestos no referencials, que en comptes de representar el que estem dient, ens ajuden a estructurar el discurs, com quan presentem el personatge, per exemple, o també a posar èmfasi en elements clau de la història. Aquesta multimodalitat apareix reflectida en 3 moments clau durant tota la intervenció. Primer, per part de la contacontes, que explica el conte que els infants acaben de veure amb un llenguatge molt expressiu i emprant diferents recursos multimodals. Per exemple, en el següent vídeo podeu veure com produeix diferents tipus de gestos i expressions facials per explicar la història. Després, durant l'activitat de reexplicació de la història amb l'estratègia de pregunta-resposta, el professional que aplica la sessió va representant les accions i emocions principals de la història mentre van responent les preguntes i motivar els infants perquè ells també ho representin. Per exemple, el professional pot demanar «Quin problema ha tingut en Meloix?» i els infants responen «En Meloix s'ha embrutat». I en aquest moment el professional representarà l'acció «embrutat». Representem també les accions com hem vist, sobretot amb les expressions facials. Demanarem «Com se sentia en Meloix?» i ells respondran «Estava enfadat» i posarem cara d'enfadats. El professional també integra la multimodalitat en altres activitats, com per exemple a l'hora d'explicar la seva història personal en la tercera sessió de cada conte, ja que no només explica la seva vivència, sinó que també intenta representar-la amb el cos, exemplificant així les emocions i accions principals. Per últim, hi ha la participació multimodal per part dels infants, els quals també representen part de la història en la seqüència de pregunta-resposta, tal com acabem de veure, però també participen en l'activitat de dramatització guiada en el suport universal o quan expliquen les seves històries personals. En el context de l'activitat de reexplicació amb l'estratègia de pregunta-resposta, un cop que el professional ha representat l'acció d'emoció, diu «A veure, m'ensenyeu com ho faríeu vosaltres? Quina cara posareu quan esteu enfadats?» Tingueu en compte que als materials de la intervenció d'aquest web hi anireu trobant les pautes per anar fent servir de forma natural la multimodalitat en les diferents sessions. Com que Storytic incorpora de forma exhaustiva el recurs comunicatiu de la multimodalitat, s'aconsegueix una experiència més completa i rica pels infants, cosa que contribueix a millorar la comprensió de la història i la capacitat d'expressar-se oralment amb més efectivitat. D'aquesta manera, s'obre la porta perquè els nens utilitzin i practiquin tots els nivells del llenguatge, com ara la sintaxi, el vocabulari i la pronunciació. Tot això a través de la construcció de la narració de manera més natural i lúdica. En definitiva, Storytic és una intervenció narrativa que potencia la multimodalitat. És una eina molt efectiva per millorar les habilitats verbals i no verbals dels infants en l'etapa d'educació infantil i primària. I ara, posem-ho en pràctica.